Sobre les taxes, si no impostos, els impostos ja estan aprovats o no. Sobre les taxes, nosaltres la primera, per anar per ordre, la taxa del cementeri, no anem a fer una batalla per allò de no utilitzar el sòl públic per a fer panteons privats i, per tant, si se continua posant que hi haurà cessions de terrenys per a panteons, nosaltres s'hi abstindrem. A després que la mort, inclús, ja una miqueta d'igualtat estaria bé. És que la primera volta que arriba la taxa del cementeri va moltíssims anys que no arriba. Per això és la primera volta que podem també manifestar-lo. En la taxa de... Li proposem que el lleve, la proposta és que lleve vostè la part 2.3 que diu cessió de terrenys dins del cementeri per a construcció de panteons per metre quadrat. Nosaltres creiem que avui en dia sòl públic per a panteons privats en un cementeri no cal ja. La taxa, per dir-li el que votarem, la taxa de les llicències per activitat la votarem a favor, la taxa de documents administratius la votarem a favor, la taxa per ocupació del subsòl i sòl la votarem en desacord, votarem que no. Ja li plantejàvem a l'anterior equip de govern la utilització de les voreres i demás, pensem que si ara, a més, donada l'experiència que ja tenim d'ocupació pels bars de les voreres del nostre poble, si damunt anem donant permisos per a l'ocupació de voreres, mentre no se posa, lògicament, la restricció que toca, les voreres han de ser per a usos desvianants i després, si sobra, per altres coses, però avui en dia és al revés i, per tant, mentre això no es modifique, nosaltres votarem en contra. La proposta de la taxa d'utilització d'instal·lacions esportives municipal no entenem, ja així anem fent-lo cada volta que apareix, és per què no apareix la partida o la part de no resident. La piscina municipal coberta és una sangria per al nostre municipi. Això sí que és una sangria econòmica. En el pressupost i després potser cal parlar-lo. Per tant, si tota la inversió l'ha fet este poble, el sòl l'ha fet este poble, la partida econòmica l'ha fet este poble, si en altres tasses apareix la del resident i no resident, inclús ara després veurem que han pujat en el conservatori, però l'han pujat igual, però bueno, per què no apareix la partida del no resident que d'alguna manera corroboraria? Ahí sí que tenim una pregunta perquè s'ha modificat el que abans era l'activitat física, que era lliure tots els dies, i a partir d'esta ordenança, no d'esta ordenança, ja no se venia fent, però a partir d'esta ordenança ja en regla només 2 dies per setmana, la qual moltíssima gent que anava està caminant cap al Val o cap a Picassent. Piscina coberta, sí. I en la piscina coberta sí que és veritat que, independentment de les tasses, tindrem que plantejar-nos en algun moment com a un punt de plenari, com a algun punt, què fem en ella. Què fem en ella perquè si volem que la piscina siga un referent i siga, no dic jo que tinga beneficis, però que no tinga tantes pèrdues, haurà que plantejar-se què fem allí, quina inversió fem i com la portem. Perquè el que està clar fins avui és que va molta gent, la qualitat deixa molt que desitjar i la sangria econòmica per a la casa és impressionant. Quan se suposava que hauria d'haver sigut una introducció de cànon inclús positiu per a nosaltres. Per tant, nosaltres li tirem en falta la partida del no resident i mentre no estiga la votarem en contra. En la taxa per captura i dipòsit de gossos vagabunds, res que dir, la votarem a favor. La taxa per utilització de locals destinats a serveis públics, utilització de locals, nosaltres no sabem per què han llevat vostè algo que en este consistori havia sigut aprovat per consens, per unanimitat de tot el consistori. I per tant tornem a demanar-li, farem a soci una esmena perquè es vote si vostès no la retiren, que és la utilització dels edificis públics per a casar civilment a la gent del nostre poble. Des de fa 5 anys, si no recorde mal, com conteste, es va aprovar per unanimitat com a regal de bodes de l'Ajuntament de Silla que aquells que estigueren empadronats o almenys empadronat en el nostre poble, la utilització en aquell moment era
del saló de plenaris, que costava 60 euros en aquell moment. Després, una volta que el saló de plenaris es va inutilitzar, es va convertir en la torre museística, la part museística, lògicament s'estava utilitzant la venda de Sant Roc. Fins ara no es pagava per utilitzar aquell local per a poder casar-se civilment. Nosaltres li presentem una esmena, si vostè no la retira, de que s'isca d'ahí i que la venda de Sant Roc, o el dia que estiga al saló de plens, o el dia que este plenari consideri que hi ha un lloc adequat per a poder celebrar aquestes celebracions de bodes civils, el personal o els empadronats en el nostre poble no paguen. I més que res perquè, si vostès miren, la mateixa quantitat econòmica que li posen a la partida és de 2.000 euros. És ridícula. Si només anem a cobrar-li a la gent que va a casar-se, 2.000 euros ja me contarà per a què fem la tassa. Nosaltres li demanem que la retire i que corregisca d'alguna manera el paràgraf de la pàgina, la 27, és la modificació de l'article 5, que diu que estaran exentes aquelles persones que acrediten estar empadronats a Silla quan utilitzen el despatx de l'alcalde per a celebracions de bodes. La pregunta és irònica, per a que vostè després aprove el de l'esmena anterior. Què costa casar-se en el despatx de l'alcalde si ho és de fora? Perquè si ho és de dins no costa res, diu així, però si és de fora... Li proposem que lleve aquesta esmena i el despatx de l'alcalde no té massa sentit col·locar-lo. La tassa per l'atorgament de la llicència municipal d'ocupació, ningú problema, se votarà a favor. L'ordenança fiscal reguladora de la tassa del conservatori. En principi, a pesar del debat allà en el Consell Rector, esta nit nosaltres la votarem a favor, però sí li farem la pregunta. Vostès han fet aquesta tassa, s'aplicarà, portem en pressupostos la partida econòmica del conservatori en dades econòmiques anteriors, el qual suposa que en pura teoria econòmica, en pura teoria sobre paper, hauria d'haver superàvit, en pura teoria, hauria d'haver un superàvit. Nosaltres el que li proposem és que aquest superàvit, aquest benefici que pugui haver en el conservatori, vagi al 50%. A lo que vostès s'havien quedat en l'últim plenari, que no li aprovàrem en aquesta reafirmació de l'afirmació de la Comissió Tècnica, de 50% si n'hi ha superàvit per als treballadors i 50% per a disminuir la part econòmica que aquest Ajuntament posa. És a dir, si n'hi ha un superàvit, destinen vostès aquest superàvit del conservatori al mateix conservatori, un 50% als treballadors en la reducció que han tingut i l'altre 50% per a la part econòmica que posem tots els veïns en els nostres impostos. I l'altra, que és l'última, l'ordenança fiscal de gestió i tal, la votarem a favor. Sí, resumir les propostes que havíem fet, no m'ha dit res de retirar lo dels panteons del cementeri públic. Nosaltres continuem demanant que es retire i que, per tant, en la mort tots siguem iguals. Seguim demanant-li o explicant-li que nosaltres no estem d'acord en que els bars o restaurants puguen utilitzar les voreres. El que tenim l'experiència és que sense el permís d'utilitzar-les estan ocupades i, per tant, ara, si ja paguen, ja me contarà. Per tant, el que nosaltres demanem és primer complim que les voreres són per als vianants i després donarem els permisos per a poder ocupar-les. I com això nosaltres no ho vegem clar, per això ho votarem en contra. Ja ho votarem en l'anterior i ara tornarem a votar-lo, a pesar que siga una utilització més encara. Sobre el superàvit, nosaltres quan parlàvem del conservatori no criticàvem que la proposta econòmica del conservatori fora la que és, això ho entenem, que és la que és. El que sí estàvem dient és que donat que és la que és en tasses antigues, ara que remodelem les tasses a l'alça, lògicament suposem que si allò està quadrat, ara tindrà que haver un superàvit i que aquest superàvit que vostè diu que va a material, perquè no hi ha partida de material per a les activitats en el conservatori, em pareix perfecte, però el que sí volem deixar nosaltres constància és de la proposta. Vostès quedaren en la plantilla de personal, inclús portaren així al plenari l'afegit que si hi havia
un superàvit d'alguna manera tenia que redundar en els treballadors, ho portaren vostès, no nosaltres, vostès. El que nosaltres li fèiem era una aposta per la meitat. La part del conservatori la paga també este municipi i els ciutadans i, per tant, si n'hi ha un superàvit, dedique vostè una part a material, una part a personal i una part a estalviar diners de tots els veïns que paguem ahir. Seguim reclamant la partida del no resident en la piscina coberta. Vostès critiquen que el servei del nostre poble i utilitzaven, a més, en ganes i en força per a fer l'estructuració econòmica, les retallades en el conservatori, que és que era per a la gent de fora. Bueno, pues entonces en una piscina coberta on el preu del de fora i del de dins és igual, apliquen, i ahir també tenim una sangria econòmica, apliquen vostès també la diferència del resident i del no resident. I tornem a dir-li el de les bodes o les noces. Nosaltres, no és que l'entenga vostè, és que nosaltres proposarem aleshores votar no a aquesta ordenança que se queda com estava, l'antiga. Nosaltres el que li proposem és que el que vostè posa així, pàgina 27, de que els veïns del nostre poble, empadronats, que era com estava replegat, un almenys, hagi de pagar 200 euros per casar-se en la venda de Sant Roc, nosaltres li diguem que no, perquè este plenari ja va aprovar en consens que no, i que era el regal que aquest Ajuntament li feia a les parelles que decidien casar-se en el nostre poble. Per tant, no. És veritat que estava replegat de la manera que eren ells els que se feien responsables d'alguna manera de la neteja. Fem-lo així, però no li posem la tassa. Si vostè vol i no es fia, convertisca vostè allò en una fiança, que han de depositar una fiança per a la utilització de la venda de Sant Roc per a la celebració de les seues noces civils. I que, una volta que s'ha fet, passarà per allí el tècnic de la casa, mirarà que tot està en condicions i li tornarà els 200 euros a la parella per a que se faci un vermut en nom de tots nosaltres i de tot el poble de Silla. La frase diu, estaran absentes aquelles persones que acrediten estar empadronades a Silla, almenys una, era com estava antigament, almenys una, quan utilitzen, ahir taixarien el del despatx de l'alcalde, perquè això ja s'ho suposa, i per tant quedaria com estava antigament, quan utilitzen el local municipals, ahir si volem poder posar Sant Roc, venda Sant Roc, per a la celebració de bodes, amb l'obligació de fer una neteja exhaustiva o contractar el servei de neteja, amb una fiança de 200 euros i ja tots quedem a gust. Sí, una molt senzilla és si podria explicar-nos succintament el pressupost. Si podria explicar-nos succintament el pressupost per introduir el tema, perquè si no la mateixa gent que estigui a escoltar-nos parlar comentarà xifres o tindrem que fer l'aplicació nosaltres.